sense data d'obertura i 500 treballadors que dirigirà la periodista en part Marco. Fins al moment és el que se sap de la posada en marxa de la nova Ràdio Televisió Valenciana, o el que és el mateix, a punt. Però és que el Consell Rector de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació està calibrant molt els passos que està donant perquè l'ens públic siga una realitat. El que sí està clar és el full de ruta que va marcar l'actual directora de l'ens públic el dia de la seva proclamació en les Corts i passa per aconseguir... Qualitat i servei públic, i anem guanyant credibilitat i fidelitat. La futura RTBB disposaria de 55 milions d'euros de pressupost per encendre-la i una redacció única per elaborar el contingut informatiu i complir la seva funció de servei públic. L'audiència, un detall secundari. No hem d'obsessionar-nos per l'audiència. Hem d'obsessionar-nos per la qualitat. L'audiència la buscarem, i tant que la buscarem. A quants més ciutadans i ciutadanes arribem, millor. Més vertebració, més identitat, més comunitat valenciana. Els responsables de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació van anunciar en el seu moment que la seva voluntat és esforçar-se perquè la televisió vegi la llum abans de 2018.